Senyores i senyors, siguin benvinguts i benvingudes a la festa que l'Ajuntament de Castelló ha preparat per despedir l'any 2018 i rebre el 2019. Junts viurem els últims minuts d'aquest 2018 que ara ens deixa i donarem la benvinguda com cal a un any que desitgem ens duga salut, prosperitat, amor i sobretot molta felicitat per a nosaltres i per a tota la gent del Grau. Senyores i senyors, comença Benvingut 2019! Els anys passen volant. Segur que molts de vostès estan pensant que pareix que siga l'altre dia quan revíem l'any 2018, ara fa un any, en aquest mateix lloc. És ben cert, i puc donar fe, els anys passen volant. Però bé, això significa que cal aprofitar-los, gaudir-los, sentir-los, i fer-ho a un lloc com el Grau és simplement magnífic. Però què pensarà la gent del Grau? Serà aquest eixe lloc paradisíac que tots somien? No sé. El Grau és el que representa el meu sentiment de poble, és el meu poble, per mi el meu poble. Per mi el Grau significa tot. Un sentiment. Alegria, bona gent, bienestar, tot. No n'hi ha ninguna paraula que per mi englobe tot. És magnífic. Viure en el Grau és lo millor. Para mí el Grau es un sentiment. Per a mi el Grau és el poble mariner on m'he criat sempre, que té d'especial que estem tots molt units i que celebrem unes festes de Sant Pere meravelloses que espero que enguany siguin unes de les millors del món. Per a mi el Grau és el més gran que tenim, és el nostre poble. En el Grau n'hi ha de tot. Hi ha gent que diu el Grau està mort, el Grau no està mort, el Grau té molta vida. Té de tot, de cultura, de gent. La gent fa cultura i fa poble. I per a nosaltres el Grau és un poble. Per a mi el Grau signifiquen moltes coses bones. El Grau és jo, part de la meva vida, el Grau és tot per mi. Per a mi el Grau significa la meva vida. Jo soc una de les poques persones a lo millor que ha nascut al Grau, que ha treballat sempre en el Grau i que per tant sempre he viscut al Grau. O sigui, no podries pensar la meva vida sense el Grau. Per a mi és tot. Per a mi el Grau significa una cosa molt important en la meva vida. És el lloc on estic jo donant la meva vida com a mossèn, i és el lloc de treball, és el lloc on jo desenvolupo la meva vocació com a capellà. Per a mi el Grau és un poble acollidor i treballador. Que tinc amigues, viuen els meus iaios i perquè hi ha mar. El Grau és més que un poble, el Grau és ma casa. No sé, és algo... és molt gran, per mi. El que ens fa diferència és la gent, el caràcter de la gent. Pues possiblement el caràcter que tenim. Jo crec que el caràcter, en tot lo bo i en tot lo roïn. Què ens fa diferents? Jo penso que ens fa diferents. És que els graueros són molt peculiars, anem pel mig del carrer i tot això, però bueno, jo què sé.
Bé, jo crec que es fa diferent la properia en la mar, el que així sempre hem considerat un poble i tenim este sentit de poble que no té cap districte de Castelló. Jo, quan me diuen si soc castellonera, dic soc grauera i castellonera, però primer grauera. Lo que nos fa diferent en el Grau és el nostre caràcter fester i obert. El sentiment que tenim de poble és el que ens fa diferents. Per a nosaltres el Grau és un poble, el Grau és part de Castelló, però està un poquet allunyant i això fa que el sentiment de poble aflore en el nostre cor. Pues ens fa diferents la germanor entre els graueros. A la gent del Grau els fa diferents el caràcter mariner. Jo crec que és la gent de la mar viu al dia. Jo crec que això és el que més se nota en la gent del Grau i en el Grau en general. Es fa diferent la forma que som diferents perquè som molt alegres, som molt familiars, mos fem en tot el món i això mos fem molt diferent del resto de gent. És la cultura que tenim, no sé, tan volcà en la mar, en la pesca, no sé, així és molt gran el Grau, per mi. Per a mi el millor del Grau és la gent, sense dubtes. Per a mi el millor del Grau és la mar, la gent, este sentit que té de poble i que te tropeces en tota la gent i parles i et felicites i et saludes i tots els coneixem. És dir, l'essència fonamentalment que té un poble, que no la tenim reconeixuda, però de fet sí que és un poble. El millor del Grau, la gent. El millor del Grau som la gent. El millor del Grau, la papeleria al canó. El millor que té el Grau és la mar i el port. Jo crec que és una cosa que per la qual tenim que treballar tots els que estem així prop del port, perquè no només és un lloc per a la gent que està treballant, sinó és el que marca el caràcter també, com he dit, de la gent del Grau. Lo millor del Grau és la tranquil·litat i el contacte amb la gent. Lo millor del Grau? Pues la gent que som del Grau, la gent que ha vingut de fora, que ja també s'ha fet molt del Grau, però sobretot és que som així graueros i som lo que som, lo millor. La gent és molt propera. Vas pel carrer saludant a tots, això és un poble. I caminem per la carretera, no anem per les eres. Això també és una cosa que ens diferencia de la resta. El millor del Grau, té moltes coses al Grau, la gastronomia i sobretot la gent grauera, que és única. Perquè som diferents. Un desig que tinguem bona salut, pau per a tots i que tots estiguem tots units i que tots sobretot fem festa. Salut per a tots els grauers. Sols desitge salut per a tots. El meu desig per a l'any que ve és que tot vagi bé, que la gent siga feliç, que no hi hagi problemes, que les famílies s'entenguen. Això, en general que siguem feliços, que tinguem salut i que no isquem en les notícies per cap desgràcia, sobretot. Per al 2019 desitge, com a cosa personal i també de l'associació, que n'hi hagi més col·laboració en les coses, que les dones sàpien que estem així per ajudar-les a totes, que vegem aquests parcs que estan a punt de començar-se, tant la plaça com la Panderola, que pense que serà molt important per al Grau i per a tots els seus habitants. Pues que vinga carregat de bona sort, d'amor i de fe en allò que més esperem, que és el poder conviure en pau. Que l'any 2019 vinga carregat de salut i de treball per a tots els grauers. El meu desig per al Grau 2019 és que segueixi com ara i un poquet millor. Sempre n'hi ha que aportar un poquet més de tot el que volem, enriquir-lo una miqueta més, un poquet més de cultura, un poquet més d'ànim, un poquet més de gent i un poquet més de sentiment grauer.
Jo desitjaria que s'acabara la contaminació, que el port tinguera compte en la descàrrega dels granets sòlids i que en el Grau hi haguera menys pol·lució. Però sobretot desitjaria a totes les persones que som del Grau i que vivim en el Grau que visquérem sempre en germanor i que ens alegrarem quan ens veiem uns als altres. Feliç any 2019 a tota la gent del Grau i especialment a la gent de la mar. Esperem que 2019 sigui un any de bona pesca i productiu pel sector. Així som els grauers i les graueres. Podrem pensar diferent, sentir diferent, viure diferent. Però quan es tracta d'estimar el Grau, ho tenim clar. Tots som un. My hand's been broken one too many times, so I use my voice. I'll be so fucking rude, but they always win, but I know I'll lose, and I'd sing us on another love, another love. All my tears and leaves fall. Feliç any nou! Aquest 2018 que ara ens deixa ha tingut de tot, de bo i de no tan bo. Alguns s'hauran enamorat, altres tot lo contrari. Alguns seran feliços, altres, desgraciadament, no tant. Alguns hauran nascut aquest 2018 i d'altres hauran marxat. Molt prompte rebrem l'any nou, el 2019, que desitgem siga molt millor per a tots nosaltres. Però a més, serà un any que vindrà carregat de reptes, de projectes i, sobretot, de festes. Que no? Mireu, mireu. Doncs bé, en uns instants arribaran les campanades i, com sempre, les podran seguir còmodament mitjançant aquesta pantalla. Recorden que primer sonaran els 4 quarts i a continuació les 12 campanades. Fins ara! Perquè tots visquem un any meravellós. Perquè tots visquem unes festes nadalenques inolvidables. Perquè tots els vostres desitjos es facin realitat. Feliç any nou!
Des de l'Infern Botafoc us desitgem Feliç Any Nou! Des de l'Associació Gradebate Mujeres del Grau us desitgem un any ple de felicitat, solidaritat i sobretot igualtat per a totes les dones. Feliç Any Nou! Des de l'Institut Miquel Peris i Segarra us desitgem un Feliç Any 2010! La Asociación de Pensionistas y Jubilados, la Panderola, les desea ¡Feliz Año Nuevo! La Unió Musical del Grau us desitja Feliç Any 2010! Cabaretes del Grau us desitgen Feliç Any Nou! Joia del món, Jesús és nat, poder al teu Senyor. La Carol Sant Pere us desitja Feliç Any Nou! L'Associació de Veïns El Faro us desitja Feliç Any Nou! Des del bar de jubilats La Panderola us desitgem Feliç Any Nou! Feliç Any 2010! Feliç Any Nou a tots els graueros i només us vull demanar una cosa, que els que tingueu gossos, que feu el favor de replegar les cagaderes dels gossets. Moltes gràcies. Vos desitge Feliç Any Nou a tot el Grau. Feliç Any Nou i que ho passeu tots molt bé i amb molta salut. Feliç Any Nou a tot el Grau i salut. Bueno, pues a tots els grauers i graueres i de Castelló i de tota la gent que estiguen així de fora i de tots els puestos, que passeu bon cap d'any i espero que hagueu passat bons Nadals i la veritat pues, que vos ho passeu molt bé. I això, i a felicitar i que entreu en l'any nou en el bon peu. Feliç Any Nou a tot el Grau! Es desitja Feliç Any Nou a tots els graueros i graueros. Que molta salut per tot el món. Vale. Feliç Any Nou! Feliç Any Nou! Feliç Any Nou! Feliç Any Nou a tot el poble. A veure si només jo, I m'enganyeu com un xino, una xina. Pues felicite a tot el Grau, que passin molt fin d'any i que tinguin un any bo en tots els aspectes. Felicitar l'any nou. 1, 2 i 3. Any nou! Felicidades. Felicidades. I feliç Any Nou a tot el Grau. Que tinguin salut. I que mos toqui la loteria del niño, que el Reis a Nadal no us toca res. I damunt salut. Feliç any a tot el Grau i que tinguem un any més bo del que enguany han sigut. Feliç Any Nou a tots. Feliç Any 2019. Feliç Any Nou a tot el Grau. Que sigui un any molt bonico per a tots els que vivim així al Grau. Ja? Pues feliç Any Nou a tot el Grau. Vale? Feliç Any Nou a tot el Grau i que passeu molt bones festes. Feliç Any Nou a tots els graueros i esperem-vos una bona neu, que en un momentet es comença Camaleón. Feliç Any Nou per tots els graueros i per tot el món, per favor. Feliç Any Nou i un pròsper any nou per tots i molta salut per tot el Grau. Feliç Any Nou a tot el Grau. Feliç Any Nou a tot el món del Grau i del resto del planeta. Feliç any a tot el Grau! Moltes felicitats! Feliç any 2019. Des del Pòsit vos desitgem Feliç Any 2019. Feliç any 2019. Feliç any nou. Feliç Any Nou a tots els graueros. Feliç 2019. Feliz Año Nuevo a todos los pueblos del Grau.
forasteros, nativos y los que puedan venir. Muchas gracias. A tota la gent del Grau, Papeleria Elcano vos desitja feliç any 2019. Des del restaurant mediterrani del Grau de Castelló, vos desitgem feliç any 2019! Feliç any nou! Bona nit a tots i que tingueu moltíssima salut i que vos vinguin a tots molt bé les coses, a vosaltres i a tots els fills. Felices festes a tothom del Grau. Des d'Infofinet vos desitgem feliç any 2019! ¡Feliz año nuevo! ¡Feliz año nou! Bueno, xics i xiques del Grau, i tots, tota la gent del Grau que vol participar en moltes coses que s'agrada a tots. Espero que tingueu un molt bon any i felices festes per a tots. I el Carnaval no us oblideu, que és una cosa de les més guapes que n'hi ha, però almenys jo que vaig ser l'últim ho vaig passar molt bé. Espero que vosaltres també disfruteu. Felices festes per a tots. ¡Feliz año! feliz año 2019 para toda la gente del Grau que son maravillosos. Et une très bonne année 2019 a tous. Feliç any 2019 i 2020 i 2021 i 2022 i 2023, etcètera, etcètera, etcètera. Que tots els anys siguin molt bon any. Feliz año! En nom de tota la parròquia, en nom de la parròquia de Sant Pere del Grau, bon any a tots els graueros. Feliç any 2019 a tota la gent del Grau i especialment a la gent de la Mar. Esperem que 2019 sigui un any de bona pesca i productiu pel sector. Hola, buenas. Estic així. Com voleu, estic a un dels llocs privilegiats del nostre Grau, com és la nostra mar, i primer que res desitjar-vos un feliç any nou a tots els grauers i les graueres i que aquest 2019 vingui replet de felicitat per a tots. I en el lloc que estic és privilegiat, per què? Perquè volem ficar en valor el nostre peix, el nostre millor producte, i seguirem treballant per això, per a que el peix nostre sigui el millor peix nostre. Quin? El Grau. Feliç any nou. Des del Patronat Municipal de Festes vos volem desitjar a tots els graueros i a tots els veïns de Castelló unes bones festes i un feliç any 2019. Bones festes i feliç any nou 2019. Que el 2019 vos porti molta felicitat al costat de tots els que estimeu i que entre tots fem del Grau un lloc millor per a viure. Moltíssimes gràcies a tota la gent que ha participat en aquest vídeo. Ells tan sols són una xicoteta mostra de la gent del Grau. Gràcies també a tots vostès que un any més han triat el Grau per acomiadar un any i rebre l'any nou. Gràcies a tots i a totes. Molt bona nit i molt feliç any 2019! Felicitar a tot el poble. Ai, Des del bar de Xubilat, la Panderola, vos desitgem... Vale, com vulguis. Feliç any nou a tot el món del Grau i del resto de planeta. Vale, com vulgueu. Des del pòsit... No, deixa't. A veure, no m'ho arribes molt de món, No. la cara a mi és no veus. Tranquil. Digues. Va? Què significa per a tu el Grau? A mi el Grau significa tot. I us durem els últims minuts d'aquest 2018 que ens deixa i donem la benvinguda al